Hola, avui anem a parlar sobre l'ODS 5, la igualtat de gènere. La igualtat és que tant a homes com a dones es traten igual. Un dels problemes és que encara hi ha xiquetes que estan obligades a casar-se. Algunes xiquetes se li prohibeix anar a l'escola. En alguns casos, els homes cobren més diners en el mateix treball que les dones. Algunes dones no deixen als homes a treballar a la cuina. Una de les solucions és que les dones i els homes cobren el mateix diner en el mateix treball. La lluita per la igualtat és cosa de dones i homes. Tots som iguals. Tots som iguals. Tots som iguals. Tots som iguals. Tots som iguals.